Hola a tots i totes, benvinguts a una nova festa de l'esport, com poden sentir, a un nou Soul Runners. Estem amb vostès per a gaudir de la 13a volta a peu a l'Alqueria de la Comtessa. Una volta a peu que esteu notant-ho, esteu sentint-ho i segur que ho disfrutareu tant com nosaltres perquè té un ambient, una música espectacular. Nosaltres anem a ballar un poquet, anem a preguntar-los a tots i anem a gaudir d'esta volta a peu a l'Alqueria de la Comtessa. Comencem! Una autèntica festa de l'esport, una autèntica festa del running, la que es viu a ser l'Alqueria de la Comtessa. Tots els anys, totes les edicions, l'Alqueria té algo diferent. I així és una de les mostres. Vine per ací, Rebeca, que anem a començar ja a preguntar a tots els corredors i corredores, per exemple, aquestes dues xiques. Com estàs? Hola, molt bé. Nosaltres, com esteu? Doncs pues bé, com boia, a que sempre hi ha. I tinc ganes de fer-la. Tens ganes de fer la cursa? Sí. Això és una autèntica festa, eh? Una festa. Molta il·lusió, el deport sempre és una festa. A tu t'agrada córrer més en música? Jo li tinc de tot. Lo important és passar-ho bé. Sí, sí. Bueno, pues moltes gràcies. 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 A tu. Has vist, si és que unes ganes boges de disfrutar d'esta festa. Anem a preguntar-los, per exemple, als organitzadors. Com esteu? Molt bé. Això és normal? Sí, no sentim res, però bueno, festa. Però esteu passant la mar de bé, segur. Estem suant. Està venint molta gent a apuntar-se avui? Sí, ha vengut a apuntar-se avui pues, tots estos, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Està la mar de bé, la veritat. Ànim i a seguir treballant, gràcies. Gràcies. Si és que tot el món vol estar així en l'Alqueria, anem a ballar. 7 quilòmetres de cursa que es viuran des d'esta mateixa zona per tot el poble, per tot el municipi de l'Alqueria de la Comtessa. Una cursa que ja és una tradició també, 13 voltes, 13 edicions, les que fan, no?, que es convertisca l'Alqueria de la Comtessa en un punt exacte del circuit. Anem a parlar, per exemple, amb este senyor, vine, no et preocupes, no te'n vagis, home, no te'n vagis. Molta por, però molt poca vergonya, eh? És que la primera, quan entreu, diré, ixe ha fet trampa o alguna cosa, li diu això. Ho direm. Bueno, com estàs? Com estic jo? Perfectament. Home, pagarà una calora com un xurro, de puta mare. Això és boníssim. Vinc de Calp a Posta. Des de Calp, però... Ah, sí. Ara sí, allí fa més bon horatge que... Però això és una festa. Una festa bona. Este i en tots els pobles als que anem. La veritat, este circuit és una meravella. A mi... 7 quilòmetres? No res, un passeget. És un passeget. Per mi, no tant, però per la majoria, un passeget. Però bueno, lo important és que li veig en molt bon humor, eh? A divertir-me, sí, anem a divertir-nos. A mi me dona igual. Igual, igual. Acabarem o anirem de separar? Segur que acabarem de separar. Avui perquè han vingut amb un xicón i dos hores, però quan venim amb les dos xicones i amb la menuda, acabem sopant-se'm per així. Dóna-li una salutació al xicón. Gerard, què saluda així al personal? Diu que no, no passa res, gràcies. Quan jo entenc meta, saludeu-me. Ho farem. Gràcies. Vinga, gràcies. Bueno, mire, perquè és un grup així de ciclistes, a veure que em passi a este costat, perdona, em passi per davant. Com estàs? Molt bé, molt bé. Vosaltres què sou, els que controleu que no es quede ningú despenjat? Controlar i acompanyant els primers, a la primera dama, al primer home, i darrere i per al mig perquè els xicons vagin... És que moltes vegades he de dir que ens oblidem dels que fan possible les curses, com són, m'imagino que tots aquests voluntaris, igual que tota la resta, i no vos preguntem molt, avui volia preguntar-vos, a més tots uniformats, sou, alguns sereu el que sol dir-se el cotxe escova, no? Sí, n'hi ha 3 a cotxe escova, 2 per al mig i 1 davant. Sense vosaltres això no seria possible, evidentment, perquè si passara alguna cosa estarien ahí darrere... No s'enteraríem, però bé, es podria fer igual. Bueno, disfrutar, això sí. Moltes gràcies. La veritat que en Alqueria s'ho munteu bé, he de dir. Sí, així col·laborem tots. Bueno, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I seguim preguntant, seguim volent saber com estàs i la gent, per exemple, este grup així, hola, com esteu? Molt bé, molt bé. I tu com estàs? De categoria. Pot ser que tu sigues el jefe, el capità de l'Amostim? Arreu, el que tu vulguis. Què m'ho han dit? Per ahir m'han dit. Dile a Ixe que és l'amo, l'amo de l'Amos. Puc ser el més major, això sí.
Bueno, com esteu? Esteu preparats? Claro. A mi m'agraden molt les teves ulleres, he de dir. Sí, això més, això són de Pantani, del que corria bicicleta. Sí, Pantani, tot el conegut. Bueno, 7 quilòmetres, bé, no? De categoria. Es disfrutaré. És tranquil·let, molt bé. Passar-ho bé, una batucada. Clar, clar. Ballarem i tot en la carrera. Això ja veurem. Això ja veurem. Bueno, gràcies i disfruta. De res, igualment. Bueno, el amo de Amos Team, el teníem així darrere. Vine per així, que anem a veure. Per exemple, estes dos xiques de Tecnosport, com estan? Estamos muy bien. ¿Estáis bien? Muy bien, sí, sí, sí. Preparadas. Preparadas. 7 kilómetros, no, tampoco es una locura, está bien. Muy bien. Para empezar, sí. Para empezar. Pero a mí me consta que vosotros sois de las fuertes, de las buenas. Bueno, de la fuerte, fuerte no. De la fuerte no, de las mayores, pues sí. Sí, es de las tops. En tu categoría ganas siempre. Pero seguro que ganáis en pasarlo bien, eso seguro. Y en disfrutar. Sí, sí, muy bien, nos lo pasamos bien. Y me voy bailando y todo, ¿eh? También. Bueno. Que hace mucha calor, si no hiciera calor... No pasa nada, disfrutaremos igual, muchas gracias. Vale, gracias. Es que ni a qué pasar o bien, ni a qué gaudir, ya sé, es una pasada. Estem amb més corredors i a més amb alguns d'ells que tenen el seu nom marcat en les estadístiques mundials de l'atletisme i del running, no? Vaja. Com estem, primer que tu? molt bé, estic de categoria. Per a tu fer 7 quilòmetres serà com, jo què sé, com per a mi anar-me al cantó de ma casa. No, home, no, això costa també, costa tot molt, home, preparar-ho i tot, i estar en forma, això costa molt. Conta-m'ho, per què estic dient jo tot això? Quin rècord tens? Jo tinc el rècord d'Espanya en mitja marató en 1 hora 20, i rècord d'Espanya també en marató en 2 hores 54. Va ser el meu debut en marató, i ja està. Res més. Bueno, se'l sembla poc, colló. Rècord d'Espanya de mitja i de marató. En la teva categoria d'edat, vull que entenc. No, hasta 60 en avant. Una autèntica passada. Eh? Una passada. Això com es fa? Explica-me. Com es fa? Pues amb molt d'esforç i anar preparant i molta constància i res més. I passant-ho bé. Home, això sobretot. El passar-se-ho bé és el millor que n'hi ha. A 107 quilòmetres el famós mur ixe de les maratons, així no els tenim, no? Així res, així al contrari, el mur està quan tens que eixir, que tens que eixir molt ràpid, si no res, així res. Bueno, doncs enhorabona pel que has aconseguit i gràcies per vindre a carreres com este, moltes gràcies. Altres per haver-me entrevistat. Gràcies. A disfrutar, clar que sí. Rècord d'Espanya de mitja marató i rècord d'Espanya de marató també, una autèntica locura. Des d'Oliva també venim, no? Hola, què tal? Què tal? Què tal, bien. Oliva també no se'n perdeu ni una, eh? Sí, nada, ni una, que va. Sí, para't la música, para la música. Sí, lo escucho muy bien. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estem? Muy bien, con calor, con un poquito de calor, pero bien, genial. A ver. Mis compañeras te han dejado tirada en un segundo, eh? Sí, he salido para allá. Es que te ven y huyen. Qué bonito. Bueno, 7 kilómetros, bien, vamos a disfrutar. Un poquito de calor, quizás. Sí, pero mejor que otros días. La verdad que esta será mejor que otros días, pero bien. Y 7 los aguantas sin problemas. Sí, yo creo que sí, vamos, llegaremos. Y si no, pues nada, daremos la vuelta. Si no, pues no pararemos antes, ¿no? ¿Qué problema? No, muy bien. Pásalo bien, gracias. Muchas gracias, venga. Si es que todo el monte el mateix objetivo, disfrutar. Vine, vine, Rebeca, no el pares. Este chicón. Un maratón. Ara li entreviste, majo, un segon, ara vaig amb tu, que estic així, he vist el xic este de roig. Hola. Hola, buenas. He vist el xic de roig i vaig a preguntar-li, precís. Tot bé? Bé, bé. Tens ganes de córrer? Sí, a veure què tal. Segur, no? Sí, sí. 7 quilòmetres com els portes, tu què eres, des de córrer molt o des que fa... No, jo estic començant. Estàs començant, o sigui que a provar. Bé, bé, 7 quilòmetres bé. Després menjarem el meló. Sí, correcte. Una cerveseta i a seguir. Aigua, jo aigua, però... Lo que vulga, cada uno lo que vulga. Bueno, gràcies. Però bé, a tu. Vine, va, vine per així. Anem a entrevistar a Majo. Vine, Majo, vine. No el talles. Bueno, conta'm. Cuida, cuida, fem lloc. Bueno, com estàs? Molt bé. A veure, conteu-me això. 100 maratons, em va pregut sentir. Marató. Ella és la seva primera quan lleve a fer en València i jo feia 99 maratons. 101 maratons? I en Saragossa... En quant de temps? Bueno, depèn. En 101, és que són moltes. No es fan en 2 anys, evidentment. Jo porto des dels 20 anys correguent. Sí. 101 maratons. No, i a part les ultres de muntanya, que a nosaltres ens agrada més muntanya. El mateix que li preguntava, córrer 7 quilòmetres per a tu és com anar a mi al cantó de ma casa. Bueno, però disfrutem, Vicent. Exactament. Bueno, doncs disfrutem on anem, gràcies. Ah, a vosaltres. 101 maratons.
Bueno, la veritat que una de les vessants també que té esta volta peu a l'Alqueria de la Comtessa és el que estan veient a les seves esquenes també, eixa vessant solidària amb, tots els ucraïnesos i ucraïneses que estan també passant-ho, ja saben, prou mal. Aprofitem, mira, ja que estem per així, si em permetixen, anem a preguntar-los a ells. Hola, Anastasia. Hola. Hola, Àlex. Buenas, buenas. Bueno, imagino también que contentos, ¿no?, de este respaldo que estáis recibiendo ahora mismo. Sí, sí, bueno, a correr por la gente nuestra y por el país y apoyar. Apoyarlo desde la parte deportiva, que también es importante. Sí, sí, apoyar la parte deportiva y lo que se pueda. Y dar mucha visibilidad. Yo no sé si me estás entendiendo mucho. No, ¿verdad? Perdón, no hay problema. Lo que sí que es importante es, bueno, dar a conocer la iniciativa, ¿no? Que estáis aquí, que estáis apoyando, que estáis ayudando y que luego también ponéis en valor, ¿no?, lo que está pasando allá. Sí, sí, exacto. Porque la gente se dé cuenta de lo que pasa y apoyar y... Y a correr rápido. Bueno, me voy a poner a este lado. 7 kilómetros tú los haces de sobra, ¿no? Sí, bueno. Y la compañera de ella y a ver, hacer podium, lo importante. Gracias. Gracias. Quiero hablar con ella, ya que la he visto por aquí. ¿Cómo estás? Sí, yo muy bien. También, esta iniciativa es importantísima, ¿no? Sí. Y apoyando también a todos los ucranianos y ucranianas. Es que tenemos una asociación grande de Gandía. Ucrania une corazones. Sí, sí. Y Anastasia es multicampeona, que pues va a participar, multicampeona de Ucrania, que hoy pues mira, va a participar con nosotros. Que ya no solo es darle nombre a lo que está pasando, sino traer también aquí deporte de calidad, porque como bien he dicho, son muy buenos los dos. Y va a ganar, seguro, con nuestro apoyo, con vuestro apoyo. Pues muchas gracias y ánimo. Gracias. Que vaya todo súper bien. Nos vemos ahí al final. Seguro que sí, nos vemos en la meta, así es. Bueno, ya está a punteta de comenzar. Queda prácticamente res, nosaltres ens apartem para que no es chafen y comencem así en esta volta a peu a la Alqueria de la Comtessa. Que comence ya. We'll be right back.
story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Somehow I wanna know all about you. Deep connection lights a spark. You already know me when we dance in the dark. We're dreamers.
big motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care about that. In the dark like we do. I just love the way it feels. Yeah, I know it's bad, but I can't resist. When I look in your eyes, I don't know what is real. All I know is that I could go anywhere, anywhere, as long as you're with me. Oh, I'm drunk and I know it, but de la Tesa y tercer del club de atletismo Puerto de Torrevieja, Ovidi. Y estem una setmana més amb el campió. Jo crec que ja pràcticament som col·legues de totes les vegades que l'entreviste. Marc, com estàs? Molt bé, ara millor que antes. Enhorabona, 22 minutets, una vegada més campió. Joder, estàs que tenixes, tio. És que sí, no, me trobo bé. Avui, de fet, no me trobo bé al principi, però una volta arranques i ja calfes, les cames anaven bé i res. Avui, damunt, en prou diferència respecte al segon, que queda del Gandia. Bueno, avui, la veritat que, a pesar de no estar bé com dius, te n'has així. Sí, sí, no puc queixar-me, també. Ahir vaig descansar, estic assimilant els entrenos, així que bé. En totes les curses vaig entrevistar-te a partir d'ara, ja vas a per totes. Pues no ho sé, a veure, jo si puc, sí, no? Ja veurem, ojalà, estaria bé. Bueno, enhorabona. La cursa com l'has vist, per cert, que no t'ha preguntat? Molt bé, la vaig fer l'any passat, l'únic és la humitat. Que, bueno, en aquestes fetxes, l'any passat que va ser en agost, i també igual, molta calor. Però bueno, mos posa a prova tot, tenia que entrenar-ho i competir-ho tot. Bueno, pues moltes gràcies, enhorabona. Moltes gràcies. Fort aplaudiment per a ella. Ani, Misa, molt bé, campiona, molt bé. Molt bé, Isa, enhorabona. Grande, Isa, grande. I una setmana més, com si això fos el dia de la marmota, tornem a tindre a Isa Ferrer amb nosaltres com a de nou campiona i damunt en la cursa que organitzeu des del Camallàs. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies. Molt contenta d'este poble. He tingut que donar tot el que... Perquè la veritat que el club meu ho ha donat tot i estic agraïda i ho he donat tot jo també. He de dir-te que hi ha una... Quan passes, quan pegues la primera volta i passes i se te veu davant de tot, se te veu tan solta, se te veu tan forta, tot el món diu, ostres, com va esta? No sé com vaig,
Vas a tope. Però vas concentrat. Imagina que la concentració és molt important també per aconseguir el que estàs a aconseguir. Sí, molt, molt, perquè quan comença a pensar que estic cansada o algo, me pare, ja no puc més, perquè és molt exigent i tinc unes rivals molt exigents també i tinc que exigir-me jo també per estar a l'altura. Com has vist la cursa? A pesar del calor, a pesar de la humitat, com has vist la cursa en l'Alqueria? Molt bé, la veritat que és molt entretinguda, té el tros del poble que està molt animat i després eixir també, el tros de pedres també, per a trencar un poc la monotomia. Hi ha molta música, no? Molt d'ambient. Això sí, molt d'ambient. Bueno, enhorabona. Moltes gràcies. Isa Ferrer, campiona una vegada més, a veure si algun dia no guanya o seguim entrevistant-la tots els dies. Doncs ja faig a pau. Passat per meta la majoria de corredors i corredores, ja estem així en esta zona d'avituallament. Anem a parlar, per exemple, amb ell, a Pajarón. Anava a dir Aarón, no l'havia llegit sense el Pajarón. Això de Pajarón per què, primer que tot? L'apellido. Vale. Bueno, conta'm, ha sigut el primer local, no tinc entès? Sí, primer local, m'ha sigut molt bona carrereta, portem tot l'any preparant-nos i al final hi ha els resultats. Tot l'any corregent, o sigui, preparant-te per a córrer l'Alqueria? Home, tot l'any preparant-nos, apostes per l'Alqueria no, fem alguna cosa que m'ho agrada, però molt bé. La veritat que córrer en casa sempre és una alegria. Això anava a dir-te, córrer així m'imagina que és més còmode i damunt una curseta que m'han dit que està bé, que és divertida, que és amena.
És divertida i també més la gent quan està ahí tota en la plaça que t'anima, que passes dos voltes i t'emociones un poc més. Del mar allí que està tot el socarral i... I la caloreta que ha fet, bueno... Pateixen un poc, avui feia molta calor. Però bé, lo important és que quantes persones t'han dit ¡vamos! Jo ni ho sé, jo ja anava a piñón fijo, ja no escoltava ningú. Però bueno, sí que t'anima, t'anima. Pues bueno, enhorabona i a seguir disfrutant. Moltes gràcies. Vinga, anem a seguir preguntant a més gent, per exemple. Hola, Salmerón. Hola. Salmerón, posa ahí. Com estàs? Molt bé, molt bé. Tot bé? Com ha sigut la cursa? Bé? Divertida? Sí, divertida, rapideta. I no tanta calor, no tanta calor com la setmana passada. Bueno, sí, el que passa és que la humitat, no és el que diuen tots, però bueno, s'ha disfrutat i s'ha passat bé, no? Sí, més corredora. Quin ritme has portat? Quin temps has fet, a veure? 25 minuts. Ojo, 25? Sí, el ritme... Soles són dos més que el que ha guanyat. Sí, bé. Estàs fet un crac. Sí, per entrenar bé. La veritat és que sí, per què anem a negar-ho, no? Bueno, enhorabona. Gràcies. Si un és un crac, ha de dir-ho. Això està més clar que l'aigua. Vine per així, Rebeca. Anem a veure si preguntem a algun corredor o corredora més, per exemple, este xic. Hola. Caguin, tio, ara sí que m'han pillat. Caguin la mar. Com està? Hola. M'encanta, he de dir, que és de lo que més m'agrada. De tots els programes que faig, la reacció de quan uno no se ho espera li arriba. Com està? Bé, molt bé, mira. Ximo. Ximo. Acalorat. Normal. Fa una caloreta bona, però bueno, ja està fet. Ja està fet, però... Ja te va guanyar. Molt bé, la veritat que ha sigut una carrereta molt... Primer pujar és un poquet, després ja planet, i en els 5,5 ja jo no podia més. Jo veia que... Ja has dit a tasir. Dic, on estava el meló? Estava buscant el meló. Jo també estic buscant-lo sempre que vinc. I no, res, bé, una carrera molt xula, la veritat. I ara a seguir, no? Perquè si estàs en el circuit, les portes totes, en portem 7... I no es vaig, i ara per reguar no podré perquè treballo això, però bueno, és la primera volta que faig el circuit, està molt xulo, molt bé, però el que passa a la faena, doncs no pots coincidir en moltes carreres, però bé. Anar disfrutant. Acabar totes el que queden i ja està. Exacte, bueno, gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Sí, és que on m'agrada, sí, aquesta reacció, és boníssima, és boníssima. Anem a seguir, preguntant a més persones, anem a clavar-nos, però si és que a mi m'agrada clavar-me en l'ambientillo, en l'ambientillo. Mira, no te'n vagis, home, no te'n vagis, vine, sí. Conta, com estàs? Pues reventat. On anaves? On anava? A fugir. A la dutxa me anava. Bueno, reventat però content, de fet, sí, sí. Sí, clar, la calor que fa acabar això, pues, de categoria. Ja és un mèrit, no?, estar així ara mateix. Sí, en la calor farà quasi 30 graus, pues fer 7 quilòmetres en el sol que fa, pues sí. Bueno, però si ja estàs així és que està tot arreglat. Sí, anar tot bé, tot perfecte. Si no estigués així ja seria més problema, però sí, estant així... Si no estic així, malo. Bueno, has fet un bon ritme, no? Hauràs fet mitja horeta, més o menys? Sí, más o menos. No, un poc més, de mitja hora. Sí? Sí, 32, 33 minuts. Lo important és passar-ho bé, ho has passat bé? Sí, de puta mare. Estàs disfrutant ara del granissat, l'orxat i tot? Mira, mescla, granissat i orxat. Tot... Un barreig d'aixòs bo, no? Vale, pues a gaudir. Vale, gràcies, adéu. Sí, és que saps? Estic impressionat. Mira, Javier, com estàs? De categoria. Ja tenim una altra feta. Una més? Una, de moment, totes. Totes les 7, les 7. Tu fidel com ningú, eh? De categoria. Bueno, com has vist esta? Què tal? Què tal has vist? Tu que tens experiència ja, com l'has vist? Molt bé, molt bé. Al final no me'n recordava del trosset aquell de l'espet. La putxaeta, no? La putxaeta, que el trenca un poquet el ritme, però bueno, després tens la baixaeta i molt bé. I tot és solució. I després, així, després de meta, el millor de tots, eh? Horchata, avui allí molt. Horchateta, sí, el meló. Allà ha de tot, de tot. Això és espectacular. Això, només per això ja val la pena vindre. Vinga, gràcies, jo no la vol. Gràcies, adéu. Anem a pegar mitja volta perquè anem a buscar a més persones. Vine per així, un segon i ara... Vine, que no vull que t'escapes. Com estàs? Jo volia cobrar-me una aposta que tenia i ja està cobrat. Com estàs? Molt bé, molt bé. Jo el vaig dir que avui el preguntaria. I jo el vaig dir que el contestaria. Bueno, com ha anat? T'he vist passar, anaves ràpid, anaves bé, no? Bé, una cursa rapideta. Millorant cada cursa, millor. Crec que no haurà fallat quasi ninguna, no? Les primeres, la primera per compromisos, les demés totes. Estàs més forta del vinagre, no? Sí. Les farem totes. Sí, intentarem per lo menos. Pujaràs algun pòdium? No. Ja està, lo important és passar-ho bé. És participar. I arribar bueno. A la mitja ben preparat. Ja està. El dia 13 de novembre. Moltes gràcies. Vale, gràcies a tu. Ja està apagat, ja està apagat, així és. Bueno, ja estem així quasi finalitzant. Volem preguntar també a més persones a veure com ha quedat així l'assumpte, com està este final de cursa. I, per exemple, este xic és dels... Pues no, este xic és no, però este és d'ací, sí. Perdona que el mareixi. Hola, com estàs? Ai, perdona, bien. Menja tranquil·la, traga, no et preocupes. Mentrestant, jo vaig preguntant-te com ha estat la cursa, una cursa rapideta. Pues castellà, no hay problema. Una carrera rapidita, bien, ¿no? Sí, muy rápida en nuestro club, en la Alquería, muy contenta de participar y de animar a todo el mundo que haga deporte y que haga este tipo de carreras. Como en casa, ¿no?
Yo estoy aquí como en casa. Es mi segunda casa, Valencia. Muy bien. Oye, 7 kilometritos rapidito. No tienes pinta de runner tú, ¿eh? De corredora. No, un poco solo. No. Como todos los que estamos aquí. Así es. Un buen ritmo, eso sí, ¿no? Sí, buen ritmo, pero mucho calor. Ya, eso sí. El calor es nuestro enemigo. Pero ¿y qué hay mejor ahí que finalizar una carrera con tu heladito, con la horchatita? Te recuerdo cuando eras niña pequeña. Volvemos a la infancia. Bueno, pues desde Madrid hasta la Alquería, muchas gracias. A ti, a vosotros. Es que vienen de touch points de toda España prácticamente, incluso del extranjero. Yo creo que me van a acabar, me van a ganar el típico de decir, bueno, pues ya que está Silly, pregunten, ¿cómo estás? Bien. Muy bien, José. Sí, cansado. O sea, normal, ¿no? Es lo que te hace en una carrera. Sí, sí. Pero has disfrutado. Sí, hombre, claro. Tú vas a pasar súper bien. Si no, no vendría, ¿eh? Pues a seguir, Gaudín, gracias. Bueno, gracias a tú. José, volví a preguntarle, aprofitando. Bueno, pues agarré este troset ya. Ya es de l'últim que queda, però no vull despedir-me sense menjar-me-lo. Anem a gaudir, com sempre, de l'últim tros del Meló d'Alger i recordar-los que la pròxima és en Bay Reward, on de nou estarem ahí passant-ho superbé. Anem a provar. Ben dolç, eh? Espectacular. Bueno, disfruteu. Nosaltres ens quedem menjant i ens vegem, com deia, en Bay Reward. Passeu-ho superbé. Adeu.